Com vulguis. Hola, bones, em dic Natàlia, sóc estudiant del Parla.cat, estic estudiant suficiència 3 i ja l'any passat vaig fer suficiència 2. Faig classes semipresencials i bé, la meva opinió al respecte és un mètode molt còmode. És un mètode molt còmode perquè quan ho fas a distància et permet treballar de manera molt dinàmica i que tu mateixa o tu mateix et vas organitzant les tasques. De manera que des del Parla tens un tutor en què en tot moment t'ajuda, t'envia unes tasques que has de fer i uns exercicis que tu has de fer. Aquests exercicis i tasques tu els has de presentar en una data determinada i a partir d'aquí et van puntuant. I llavors tens unes classes presencials i en aquestes classes presencials bueno, tu argumentes textos o et fan, depèn, o et fan fer una sèrie d'activitats i que t'ajuden a puntuar perquè tu vagis més preparat el dia de l'examen. La meva opinió és al respecte és bona, perquè bueno, com he dit al principi et dona una flexibilitat d'horaris brutal. I després, potser el punt així, el hàndicap així més complicat, des del meu punt de vista, són que si et presentes al Parla el primer any, encara que sigui, mira't bé les instruccions que et passa el tutor, perquè a vegades a l'hora de fer les tasques, la qüestió d'una coma, o la qüestió d'un guionet, o una mayúscula i una minúscula posada en un moment o en un context que no toca, et pot alterar, diguéssim, el que és l'activitat o la tasca en si. Però per mi seria l'única opció. Per l'altre, realment, per mi molt bé, m'ha anat molt bé.